Vale. ¿Ya? Bueno, avui tindrem el col·loqui sobre moviments socials i sindicalisme revolucionari. Ho iniciarem amb la participació de diverses organitzacions socials que ens acompanyaran aquesta tarda i parlaran pues, de les seves activitats i de les seves experiències. Tots som conscients de que les pràctiques i maneres organitzatives de l'anarquisme influeixen fortament en aquests moviments que neixen des de baix com a resposta als abusos de poder del sistema econòmic i polític. Així doncs, ens trobem amb l'assemblearisme, la horitzontalitat i el suport mutu com a eines per desenvolupar estratègies d'oposició i de resistència al sistema. Són aquí presents un ventall de diversos moviments socials amb característiques pròpies però que tenen un denominador comú que és que han sorgit des de baix com a resposta a problemes que les institucions ignoren o són incapaces de solventar o pitjor encara, no tenen interès a solucionar. Així doncs, comptem avui amb representants de l'Assemblea Groga de Gràcia, de la xarxa d'escoles insubmises, de la Marea Pensionista, de l'Assemblea de Vallcarca, de Dones Llibertàries i de la Ciutat d'Invisible. És el moment de cedir-los la paraula perquè ens expliquin les seves iniciatives i projectes i de les lluites que ara mateix estan promovent i la resposta social que tenen. Com que el vehicle o el motiu d'aquest col·loqui és la commemoració del centenari del Congrés de Sants, em permetreu que us llegeixi un petit text d'Enrique Rueda López, que era representant del sindicat de l'Emparés a Barcelona i que fa 100 anys ja feia esment i feia el foc i posava el focus amb el tema de la dona treballadora. Diu: "Voy a tratar uno de los temas que más bien deben interesarnos y es el que se refiere a la organización de la mujer. Ha acordado el Congreso para dignificarla y dignificarse que en todos aquellos oficios en que los explotados no son solo los hombres y en aquellos oficios en que la mujer contribuye con su actividad y capacidad productiva a engrosar las filas de los explotados y a producir la riqueza en que se basa toda sociedad, deben constituirse los sindicatos de resistencia y mixtos y dar a la mujer la intervención necesaria en las juntas directivas y en sus comisiones de propaganda y de defensa. Y esto es justo, compañeros, porque la organización obrera de Cataluña no hubiese cumplido con su deber si en sus deliberaciones hubiera olvidado esta cuestión tan primordial, porque la mujer debe tener los mismos derechos que el hombre". Realment, és una mica sorprenent que ja fa 100 anys aquesta reivindicació de les dones ja estigui recollida dintre de les preocupacions de la classe treballadora. I dic que és una mica sorprenent perquè encara que s'ha avançat molt en la qüestió de gènere, encara el camí que queda per fer és molt llarg. I ja no dic, ja callo i us passo la paraula. Qui vol parlar? Comenceu vosaltres? Vinga. Joaquim. Començaríem a gravar també en directe. Ho dic per si algú té problemes de sortir en directe pel Twitter amb els comentaris. Si algú té problema no ho fem i si ningú no té problema... Algú té algun problema que per sortir en el que s'està gravant? Tampoc. Vinga, procedamos. Hola, jo em dic Núria Barrón i he estat una de les impulsores de la xarxa d'escoles insubmises. La xarxa d'escoles insubmises, que va néixer contra la LOMCE, que en el gremi la coneixem com la XEF, doncs va néixer fa 5 anys a l'escalfor de la barricada, que us t'hem dit, perquè va sorgir d'una nit tancada de l'escola Patronat Domènec de Gràcia,
que és l'escola on anem, per exemple, jo i la Fifi, on portem les nostres filles, els nostres fills. Aleshores, ara fa 5 anys les escoles van fer una tancada per protestar contra les retallades i contra la LOMCE, l'anomenada Llei Wert, que com recordareu suposava una canonada contra l'escola transformadora catalana i laica. I era una canonada perquè dinamitava la democràcia als centres i el model d'immersió lingüística, perquè fomentava l'entrada en tromba de l'ideari liberal a les escoles i també perquè impulsava la segregació, tot expulsant del sistema obligatori els alumnes amb dificultats i fent unes proves externes amb resultats públics que fomentaven la competència entre els centres i deixaven en caiguda lliure les escoles amb dificultats, perquè en un context de desinversió endèmica i amb el plus de les retallades, com es podien revertir els resultats? Aleshores, la pregunta que va planejar aquella nit d'eufòria, i diem d'eufòria perquè eren molts, no? Eren famílies, eren mestres, eren personal de l'escola, no era tant si podem desobeir, sinó com obeir aquella llei, no? Que tenia tots els resultats aquests que ja començàvem a fer-nos el càrrec, no? I aleshores, algú va dir, doncs, per què no fem una xarxa d'escoles insubmises? I vam dir, ah, doncs sí, però no sabíem ben bé com fer-ho, no? Aleshores, que d'aquella nit de tancada vam sortir amb aquesta idea, no? De fer doncs, una xarxa d'escoles que ens permetés resistir en comunitat l'andanada reaccionària i neoliberal i a pujar un grau més en la protesta, no? O sigui, passar de la denúncia a la desobediència. Aleshores, amb aquesta idea embrionària de l'escola del Patronat Domènec vam anar als espais propers a nosaltres, que són l'Assemblea Groga de Gràcia i també la Coordinadora d'AMPAs de Gràcia. I d'aquí doncs, vam entrar també en contacte amb la FAPAC, que és la Federació d'AMPAs de Catalunya, que plega unes 2.000 AMPAs, més o menys. Així vam començar una gira extenuant de bolos, no? I vam aconseguir que 50 escoles es comencessin a preguntar també com podíem desobeir aquesta llei. Doncs vam celebrar una primera assemblea i vam decidir que la primera gran acció seria el boicot a les proves externes de tercera primària, que posava en marxa la nova llei i que feia que nens i nenes de 8 anys, molts dels quals no havien fet mai un examen, s'enfrontessin a un control de més de 12 hores. Així que les famílies ens vam organitzar, vam deixar al marge els claustres per protegir-los de qualsevol conseqüència i vam fer el primer boicot. Pensàvem que com a molt seríem 100 famílies, no? Les de l'escola i algunes escoles més de la zona, però la taca d'oli es va anar estenent i vam ser més de 1.000. La consellera Rigau va impressionar, es va enfadar moltíssim, va enviar els inspectors a les escoles, que no van poder fer res, i va amenaçar amb enviar-nos a la Guàrdia Urbana i als serveis socials per negligència familiar, però no va passar res. No va passar res aleshores, ni tampoc en les altres 3 campanyes que hem fet de boicot a les proves. El que sí que va passar és que posant-nos en marxa vam començar a estudiar el sistema educatiu i vam entrar en contacte amb d'altres nòduls de lluita, com assemblees, sindicats i gent de les universitats. I com diria Hannah Arendt, vam començar a fer l'exercici d'intentar comprendre el mal. ¿Vale? Així que vam començar a unir els punts, no?, que vèiem desinversió, mercantilització, segregació, i aquí ens va sortir un dibuix, no?, unint tots els punts, doncs, bastant miserable. Aleshores, en aquest context i davant d'aquest panorama, nosaltres hem persistit en el boicot a les proves que, com sabeu, a Catalunya es fan des del 2009, abans de la LOMCE. I ho hem fet perquè entenem que amb la LOMCE o amb la LEC, no, aquests exàmens són la clau de volta dels sistemes neoliberals. Perquè per un costat esperonen la lògica empresarial dins l'escola i la competència entre els centres, tot impulsant la mercantilització de l'educació i els diferents mercats educatius, i per l'altre, com dèiem, fomenten la segregació, perquè sense destinar recursos per revertir les febleses i amb una inversió en educació vergonyosa, el sistema es desentén dels problemes i abandona les escoles amb dificultats, tot fent-les culpables dels mals resultats. I aleshores, una mica per acabar, en aquests 5 anys, què hem aconseguit? No? Ens preguntem constantment. No? Doncs podríem dir que molt i poc a la vegada. Per un costat, creiem que la XEI hem estat un dels actors que hem tensat la corda per fer caure la llei, per fer caure la LOMCE. També creiem que hem contribuït a fer un diagnòstic acurat dels problemes de l'educació i a disputar això que ara se'n diu l'hegemonia, no?, el sistema neoliberal. I a més, la campanya del boicot es va estendre a Euskadi, on es van portar pel davant aquestes proves, i a Galícia, on va tenir un seguiment de més del 90%. El resultat va ser que la resta d'Espanya, excepte Madrid, aquestes proves ja no es fan,
s'ha optat per un sistema d'avaluació que porti menys danys col·laterals. I per una altra banda, i aquí arriben una mica les males notícies, doncs hem de ser conscients que a Catalunya aquestes proves es continuen... Perdoneu. Aquestes proves es continuen fent massivament. No hem aconseguit trencar el que nosaltres diem la barrera del so, no hem aconseguit arribar al gran públic i a la gent, per fer entendre una mica tota la cosa oculta que comporten aquestes proves. I també som conscients que més enllà del Wert i de Rigau, els problemes que van detectar en el seu moment persisteixen. Ens enfrontem a processos molt complexos i actors molt poderosos. L'educació és un mercat suculent i, a més, una gran plataforma per moltejar les mentalitats. I això ho sap molt bé el capitalisme avançat. Així que, per un costat, tenim un diagnòstic, a la xarxa de insubmises, perdoneu, i també tenim un model cap on voldríem caminar. Però sovint ens preguntem com fer-ho, com fer punya per avançar. A més, també, la Xei, una vegada amb la LOMCE ja desarticulada, estem entomant el debat de la continuïtat. Seguim, ens transformem en una altra cosa, però el que és cert i el que tenim clar és que el neguit continua. Ens ha passat una mica com aquells que diuen salir a tomar unes canyes i me lié, que vam començar intentant fer caure una llei i ara seguim treballant per transformar l'educació i les nostres vides. Així que ara, com fa 5 anys, davant la possibilitat de quedar-nos a casa amb un inventari de desgràcies, ens resulta molt més tranquil·litzador i fins i tot gratificant posar-nos a caminar. Perquè quan un camina, qui sap què pot passar. Hola, bona tarda, soc la Maite Verdú i jo soc de l'Assemblea Nova